Pues lo primer que me ve a la ment és que aquesta família va ficar tot l'empenyo en fer un poble gran i en ell a persones també grans. I ens van donar totes les possibilitats per a poder triomfar en la vida professional. A vegades passant apuros, a vegades no passant de tants. Però tenies la seguretat, conforme me dia a mi un fabricant de calçada de Mallorca, que estava segur que tots els mesos, o totes les setmanes, perquè cobràvem a setmanes, pues tenies la seguretat de que anaves a tindre el sueldo. I a més assegurat en la seguretat social. I això era molt important. I de fet, ahí està tota la història que encara està. I això no se pot oblidar. I quan viatges per al món, les persones, en Espanya per supost, les persones més o menys d'una edat ja un poquet avançar, quan parles de Segarra, pues, tots pensen en les tendes, en que la majoria de la gent anava a calçar en les sabates que realment fem nosaltres. I això és molt important per un poble com la Vall. N'hi havia, per exemple, antes parlant, me dies que te'n recordaves de totes les tendes que n'hi havia per Espanya. Sí, senyor. Tot el que això manejava, ¿nos lo puedes contar? Lo que te pugues recordar. Pues les tendes, en total, si mal no recorde, n'hi havia 26, que te pots anotar més o menys. Estava la de la fàbrica, després estava en Castelló, que estava en el carrer Colón, en València, que estava en la plaça del Caudillo. Després n'hi havia 4 en Barcelona, que si mal no recorde estava Pelayo, la Lletana, Sants i la del Passeig de Gràcia a la part de dalt. Després en Madrid n'hi havia 5 tendes, que era Callao, Alcalá, Montera, Bravo Murillo i la del Ministeri de l'Aire. Per al norte estava Lérida en Catalunya, després Bilbao, Santander, Gijón, Oviedo, La Coruña, Vigo, Valladolid, Zaragoza, i després per la part del Mediterrani estava Múrcia, Granada, Màlaga i Sevilla. La venda en funció dels habitants que tenia cada ciutat, totes eren elevades. El que està clar és que no se pot vendre la mateixa quantitat de sabates en el Font de Guillac que en la Vall, precisament pel número d'habitants. Però jo recorde estar, perquè vaig tindre una època, 3 anys més o menys, vaig estar en 9 tendes, encarregat, el que avui dirien gerent, però té el mateix. Sevilla, en Sevilla vaig estar, va ser el primer viatge que vaig fer després de casar-me. I en Sevilla, en un dia d'aixòs forts, podies vendre 2.200 parells perfectament, que fer la fulla de venda de 2.000 i pico parells, parell per parell, anotant referència, sèrie, talles, colors. I sense ordenadors. I sense ordenadors. No, simplement sense màquines de calcular, d'aquelles que pues te podies citar a la 1 del matí, perquè després de feta la fulla de venda, tenies que fer el quadre de caixa i tenia que quadrar. En Sevilla, per exemple, que m'ho han comentat fa un moment, n'hi havia 36 dependentes i n'hi havia un estoc de parells de 36.000. I totes les setmanes en Sevilla se recibien 2 camions, quasi 2 camions, perquè el camió eixia d'ací se n'anava a Múrcia, Granada, Màlaga, Córdoba, Córdoba no te l'havia dit antes, i Sevilla. I passava per totes les tendes. I després a les altres tendes també passava exactament el mateix. I després en Corunya o en Granada, en Corunya, un dilluns, que era el dia més fort de venda, podies fer
entre 450 i quasi 600 parells. I, ojo, i la tenda aquella era molt menuda, no podia, o sigui, fer cola, i tenies que anar dosificant els que eixien i després el lloc que quedava, o sigui, i moltes vegades te'n traien més de la que... Era una barbaritat, i era molt bonico, molt bonico. I en la vall com estava enfocada l'estructura productiva? Te recordes de les seccions? Sí, hombre, això és molt bonico. Mira, en la vall hi havia dos grans divisions de fabricació de calçat. Estava el que dèiem calçats, que ho representava Silvestre Segarra Garcia, i així teníem dos naves en el Saló Rodat que eren de Goodyear, on el calçat que se feia era principalment per a l'exèrcit, per a les tendes i després també per a clients tant nacionals com d'exportació. Això de Goodyear. Després n'hi havia dos processos més de fabricació, un de Pegat i un altre de Goodyear, que era l'artesania. Després n'hi havia un altre que era l'Extra B, que n'hi havia dos processos més de fabricació. I després n'hi havia un procés de senyora. I després, en l'altra divisió o l'altre sector de calçat, que el regentava don Ernesto Segarra Bonich, i allí se fabricava vulcanitzat, autoclau, i posteriorment se fabricava un tipus de fabricació que era tipus sandàlia, que deien Desert. En total, aproximadament, en els anys 60, principis dels 60, vindrien a fabricar-se diàriament de l'ordre d'uns 25, 27 o 28.000 parells. Diaris. Això era en quant a calçat, no? I després estava la producció de cortits, que n'hi haurien, o sigui, se fabricaria aproximadament de l'ordre d'uns 150 a 180.000 peus diaris, de diferents qualitats, naturalment, de pell. Sí. Després allí també en cortits se fabricava el cuero que s'empleava o s'utilitzava pala sola, que era diferent, eren produccions diferents, processos diferents. I després estava també la goma, se fabricaven pisos, se fabricaven planxes de microcolors i de goma. I després dins de calçats també estava un altre sector productiu que era la sola. I en la sola se fabricaven les soles de cuero, se fabricava el que era el cerco, se fabricaven plantilles en Endido per Goodyear, i després se fabricaven també els topes i els contraforts. El tope és la part que va en la puntera, que endureix la puntera perquè se quede, i després la part del taló se ficava el contrafort, que això se moldejava, i quan entrava tant el tope com el contrafort, això se ficava a remulla, no? En un engrudo, i quan se ficava dins de lo que era el corte, que és la part superior de la sabata, això estava moll, no? I quan se muntava, estava muntat segons el procés, però igual serien 2 dies o 3 dies, i se secava. I era quan se quedava conformada tota la figura de la forma. Els processos de fabricació han canviat prou, i com a conseqüència les matèries primes. Aquelles matèries primes eren les matèries primes pràcticament naturals. Avui en dia s'està utilitzant matèries que són més prontes sintètiques. També n'hi ha, naturalment, sabata, que és extraordinària, que també s'empren molts materials. Però això feia que el calçat tinguera més duresa, i que, a més, s'utilitzaven els sistemes de fabricació, eren més complicats que un simple pegat. Simple pegat
es agarrar la sabata, o sigui, el que és la part superior, muntar-la i després pegar-li un piso, naturalment que està ben fet, que si està ben fet tampoc té el per què trencar-se tan pronte, però normalment durava més per aquest procés de fabricació que era més costós i quizá més cuidat. Una pregunta, Vicent. Qualsevol persona valia per a treballar a la fàbrica Segarra i això, si pot ser, m'ho lliga en una paraula que a vegades s'utilitza, no sé bé en quin sentit, en paternalisme. Bueno, el paternalisme jo l'entenc el que una persona que estiga en plenes condicions físiques i mentals pues no tinga massa ganes que li doni el sueldo per donar-li. En aquella època, no sé per què ho diria, perquè generalment, per lo menos en el sector o en la divisió de calçat que jo vaig estar treballant, tot el món tenia els seus topes de treball i fins inclús quan un era un poc habilidós podia fer més unitats que les que realment tenia marcades com a tope salarial i entonces se li pagava un incentiu per fer més producció. Si entenem que en aquella època, bueno, de acuerdo en la pregunta que m'has fet, Sí. que té moltes contestacions, Sí, sí. però en fi, si qualsevol persona era apta per treballar, jo pense que sempre i quan aquesta persona tinguera alguna disminució física o mental, no era massa grave, pues podia treballar com hi havia persones que pues estaven pegant barretes o limpiant cortes o cepillant coses que no eren massa perilloses o massa costoses o que se tenia que tindre una atenció superior i per això feia falta pues, quizá una miqueta més de preparació, per dir-ho d'alguna manera, no? Però hi havia persones i que se guanyaven el jornal. Si això li diuen que era paternalisme, pense que estaven equivocats. Pense. Ara, paternalisme, que ells se cuidaven molt dels treballadors perquè els treballadors tinguérem dins de lo que permetia aquella època tindre l'empresa, si això era paternalisme, pense que no estem massa acertats. N'hi ha que entendre també en el concepte l'època que s'estava vivint. Espanya era una dictadura i eren uns costums, una forma de viure molt diferent a la d'ara. Vull dir, que a vegades la paraula paternalisme no és molt bonic dir-lo ara, em sembla ser que bueno, és una altra forma de viure, unes altres coses, però alguna gent a lo millor no pensa que les èpoques són completament diferents en tot, en tecnologia, en forma de pensar, en forma de viure. No se pot extrapolar una època a una altra, no? Cada època té lo seu. Com ho expliquem? És molt bonic a parlar a toro passau, que diuen, perquè a toro passau podem veure defectes que en aquella època no es veien. Però està clar que en aquella època, a pesar de lo que diuen, de la situació de que vivíem en una dictadura, la joventut teníem molta llibertat. Jo moltes vegades he sentit parlar de que en València, en aquella època, no podíem parlar ni escriure valencià. En Bascongaes no se podia parlar l'euskera en Catalunya i vosaltres heu viscut possiblement els últims anys d'aquella època i així se parlava valencià. I és més, mon pare tenia molta afició a escriure o a participar en tots aquells jocs florals que se feien a la regió valenciana. I escrivia de cooperativisme, escrivia a la Fort Natural, escrivia sobre la història de la vall, que té molt escrit, i feia els treballs en valencià, estem parlant dels anys 50 i dels anys 60. I jo tinc en casa els pergaminos que li premiaven a mon pare per haver escrit en valencià. O sigui que això també dependís
del sentir ideològic que tinguin les persones, magnificar-ho o no magnificar-ho, o dir la realitat o no dir-la. Pense que he estat contestant la teva pregunta en aquest sentit. Sí. Sobre els anys finals dels 40, me pareix que va ser, se van inaugurar les 100 primeres viviendes, que per cert va vindre així, i això és perquè ho he llegit, perquè jo entonces tenia 10 anys escassos. Va vindre el ministre de Treball que... Girón. Sí, José Antonio Girón. Muy bien, va vindre a inaugurar-les, no? Aquelles viviendes tenien 3 i 4 habitacions, me pareix. El lloguer que se pagava de les de 3 habitacions me pareix que eren 30 pessetes. I de les de 4 habitacions se pagaven 50 pessetes. L'aigua no la pagaven el subministre elèctric, que era normal, no? Després se'n van fer més i més i més. Respecte de com se van adquirir, va haver una època en què segurament ahir n'hi hauria algun compromís, penso jo, que durant uns anys i això no se podia vendre. Pense que potser n'hi haurien subvencions o no n'hi haurien. Però quan els Segarres ho van vendre, això seria aproximadament alrededor dels anys 70, principis dels anys 70, les van vendre. I el treballador que volia adquirir una vivienda, doncs n'hi havia, diguem, una llista d'espera, no? I anàvem venent-les. El treballador pagava un preu per a aquelles viviendes, generalment se feia un tipus d'hipoteca, aniria pagant a la Caixa Rural San Isidro, que era la que estava entonces, i no res, i ahí està, no? Sí. Després també, aunque no és el mateix, n'hi havia gent que necessitava una vivienda, bé perquè venien de fora, bé perquè se casava i necessitava una vivienda, i el senyor Amado pues, te facilitava a lo millor pues, una casa en alquiler en el poble i tal. No sé si n'hi ha algun... Sí, me comentaves també que hi havia com una llibreta i... Ah, ya, sí, muy bien. Así la empresa tenía, era como un, es que no me recuerdo cómo se diu la paraula, com una delegació de la banca, d'un banc determinat. I tots els treballadors teníem una llibreta d'ahorro. En aquesta llibreta, quan l'empresa havia tingut algun exercici que tenia beneficis, doncs part d'aixòs beneficis vull entendre, perquè suposa que no seria la totalitat, doncs Silvestre Segarra Bonici estava en Madrid, que és l'abuelo que parlàvem, tocava per telèfon i repartiu tants diners i en funció de l'antigüetat que tinguen els treballadors, doncs a un li donen 100 pessetes, a l'altre tal, o hasta 500, no sé si n'hi hauria més, me'n recorde. I entonces, aquests diners te ficaven en la llibreta. Si tu ahorraves i te ficaves en la llibreta, doncs allà anava sumant. I aquests ahorres que tenies, que te devengaven el 6% d'interessos. Recorde, com una anècdota curiosa, la fàbrica tenia un sistema de telefonia que n'hi havia dos telefonistes. Una era Tere Bernat i l'altra era Consuelo Castelló. I aquelles recibien la llamada des de Madrid de l'abuelo. I entonces segurament es diria, mira, fica'm en el meu fill, en el meu germà tal, Ernesto, Amado, el que fora, perquè anem a fer açò. Però als 5 minuts ja ho sabien tota la fàbrica. Era curiós, era bonico. I, bueno, potser diria que no és bonico, però jo considero que sí. I no res, escolta, i la gent, després, ja que estem en eixa línia, antes no sé si t'anomenat tal com és que vols saber, però en fi, t'ho diré si... Tots els anys, el dia de Sant Silvestre, l'abuelo venia i a passar el dia o a les fetges aquelles que eren senyalades i continuen sent senyalades, venia i
anàvem a felicitar-lo. I baixava la gent del poble, treballava o no, majors o no majors, xiquets, i ell se ficava a la porta de Curtits, al costat n'hi havia una escala que pujava dalt als comedors i repartia diners i donaven, crec que eren 5 pessetes, 5 pessetes, o 50, no me'n recordo. No, sí, un duro en paper, sí. Sí. I n'hi havia una cola, i després també a Nadal, en aquelles fetges també, ja en aquella època, però això seria des dels anys 50. Jo vaig entrar el dia 4 de novembre en la fàbrica, el dia 4 de novembre de 1954. Tenia 14 anys. I la gran sorpresa és que quan va vindre a Nadal me van donar un aguinaldo, una bossa, i en la bolsa anava carn. En certa ocasió van ficar un pollastre congelat, anava alguna botella de vi, alguna, en fi, pomes, en fi, algo que la gent li venia bé. Me bebe para que me recordes lo del economato también. Ah, muy bien, así te lo has antes. Bien. Lo del economato, t'ha explicat antes de que la fàbrica estava dividida en divisions, que el gerent de cada una d'elles era cada un dels germans. ¿Te recordes de eso? Sí, hombre, claro. Mira, don Silvestre Segarra Bonill era, com si diguem, el president de l'empresa, el gerent general, valga la redundància. I la divisió de calçats, esta la portava el seu fill, Silvestre Segarra Garcia. I així estava, que era la que, baixant Pacatxilxes, la de la part de la dreta. Després, el que era agricultura, l'economato, les cases, les obres, les terres, el transport, tot això portava don Amado, sempre Segarra Bonill. García. No, García només eren els fills de l'abuelo. Ah, molt bé, sí. Que tenia 2 fills. Correcte. La Silvestre, millor dit, Teresita, la Josefineta i Silvestret. I don Amado era el que portava tota aquesta divisió, que a la vegada tenia 4 fills, 3 fills. Estava Amado, Teresita i Silvestre. Després estava la divisió, els transports naturalment i tot el que era el taller, que estava al pati de Curtits, això ho portava don Amado. I que pense que cada un d'ells tenia molta responsabilitat perquè l'àrea que portaven, cada un d'ells de responsabilitat era molt gran, portaven molta gent també. Totes les terres, que n'hi havia moltíssimes terres, se feia arròs i en Xilxes també treballava molta gent que no perteneixeria, serien assalariats que anaven a treballar. I després estava don Ernesto, que portava el que t'he explicat antes de Curtits, la producció de calçat de vulcanitzat, autoclau, i després ja va eixir la producció aquella de sandàlia. No era sandàlia, sinó un cosit sandàlia que diuen. I després, per un altre costat, estava la divisió d'administració que la portava el germà menor dels 5 germans, que era don José Segarra Bonill. Antes, en l'àrea que portava, en la divisió que portava don Amado, ens hem deixat una cosa també. Tots els residus de la fàbrica anaven a parar, els de Curtits anaven a unes bases que estaven a la part baixa de la fàbrica, tots els desperdicis de pell, tot això anaven a parar a una fàbrica d'abono, que la fàbrica d'abono estava on ara està Eroski, i els llauradors del poble i la terra que ells portaven
trataven d'utilitzar este abono que els llauradors els venien. No era un abono, un abono massa bo, però s'utilitzava i anava prou bé. No sé si me deixa alguna cosa més dins del que és la... Sí. Les sabates de vulcanitzat n'hi havia unes que se deien Bonig i n'hi havia unes altres que se deien Satej. Satej, escribo ahí en... Sí. La S primera, ¿de qué te parece que tiene que ser? De Segarra. No. ¿No? Pues no ho sé. De Silvestre. Ah, de Silvestre. Ah, clar, Silvestre, La... Amado... Amado, Teresa, Ernesto y Pepe, y José. Després també n'hi havia una altra cosa, i és que totes les tendes perteneixien a una, o sigui, a la comercialització de les tendes perteneixien a un grup, a la divisió de don Ernesto, que eren les de Catalunya, i el resto les portava totes Silvestre Segarra García, el fill de l'Agüero. Eren tot el resto. I després també n'hi havia algo que me passava pel cap, el que passa és que n'hi ha tantes coses que... Sí, ja anirem ordenant-la. Moltes vegades, ara, comentant sobre el que era l'empresa, molta gent se pregunta, o te pregunten, bueno, com va anar a pique l'empresa? L'empresa, per moltes coses que s'hagueren pogut renovar, per molts sistemes renovadors que s'hagueren pogut implantar i que hagueren pogut funcionar, al final, l'empresa de calçat Segarra, com altres moltes, d'aquest sector i d'altres sectors, s'hagueren tancat. Per una raó. Perquè a 2.000 quilòmetres al sud, en Marruecos, allí se fabricaven sabates, van començar a fabricar-se sabates. En els països tercermundistes, en Amèrica del Sur, en Àsia, fabricaven les sabates a menys de la meitat del preu que se fabricaven així en Espanya. En Marruecos, per exemple, en Portugal, així treballaven 40 hores i en Portugal se treballaven 45. I els sueldos a lo millor estaven en un 60% de lo que eren així. I això era un motiu per el qual calçat, teixits, mobles se n'han anat a altres països, que alguns, afortunadament, tornen a instal·lar-se així. I això era un motiu per el qual s'haguera fet el que s'haguera fet, al final haguera anat a pique, per aquesta competència. Però n'hi havia una merma o un descens de coses que pogueren tindre adquirides els treballadors que ja no tenien o que anaven a menys, va generar algun malestar? La pregunta és, després de la incautació, del que parlarem després, sí, els treballadors van estar millor que estaven antes treballant? En més drets, en més coses, en més jornal? Pues, si ens ajustem un poquet a la història i el que va passar, està clar que les empreses, igual que les persones, tenen que anar renovant-se de continu. És a dir, jo recordo que un dia estava parlant en un dels presidents que van tindre, en Pepe Pita. I Pepe Pita me va dir a mi una frase que no m'olvidaré i que, a més, pense que la havien de practicar molta gent. Dice, Vicente, dice, en la vida tenemos la obligación de ajustarnos siempre a los usos y costumbres de la sociedad. Jo pensé que ell se donava en compte de que l'empresa anava carregant-se de gastos que a la vegada repercutien en els preus i, com a conseqüència, la nostra competitivitat respecte de la nostra competència anava quedant-se molt a flor de la realitat. I vam pense, en
buscar solucions. Recorde que van contratar en una empresa que crec que era francesa, però que sí en Espanya estava funcionant prou, una empresa d'organització que se deia Bedó. M'ha sentit parlar? I van vindre enginyers de fora, que per cert, un dels responsables que va vindre en aquella època, que a més era responsable de Bedó Espanya, era don Ramon Buixador, que després d'anar-se'n d'ací va ser el president de la Renfe. Entonces ells el que van fer és que van començar a veure els topes de treball quins eren, que n'hi havia molta gent que se passejava amunt i avall, allò que vos comentava de que la mà d'obra indirecta que tenia l'empresa era excessiva. Tot això va fer que la gent, a partir d'ahir, tinguera que treballar algo més. I va haver un moment que n'hi havia molta topetia en l'anar renovant-se, per dir-ho d'alguna manera. I Ramon Buixador va fer una reunió en el jurat d'empresa i va demanar un 10% més, d'una manera lineal, que no és correcte, però un 10% més de producció de la que s'estava fent, a fi de reduir costos. I això ho van agarrar molt mal i va haver molt de cacau, fins inclús que s'hi van anar a plegar en alguna situació quasi a les mans. I no res, i a partir d'ahir van començar els follons i tal. Però després, quan va vindre la suspensió i la incautació, com hi havien els que van intentar elevar tota la producció a un 50%. I van haver sus más humanos, lo cual significa que, claro, la gent ja no estava conforme estava antes. Antes no tenia aquella pressió. I després, la pregunta crec que queda contestar, després la gent, per aquest motiu, no estava tan... I a més, la gent estava molt disgustada. Aquesta és la meva opinió, O sea que realment la incautació no va servir perquè les persones estigueren ni més a gust treballant ni que tingueren més coses. La incautació vull entendre que se va fer per a que aquell bé social que tenia el poble de la Vall en l'empresa Segarra tinguera continuïtat. Però, claro, si ells s'inyectaven i n'hi havia més pèrdues que increment de capital se podia anar fent, tenia que anar independentment de lo que hem estat comentant, de que fora d'Espanya se feien les sabades i les distàncies cada vegada eren més curtes i ara encara ho són més. Me comentaves, Vicent, també que a lo millor si en lloc d'una empresa tan gran s'haurà volgut fraccionar o tindre'n altres més xocotetes, que igual haurà pogut ser una solució. Això és una conversació que vam tindre unes quantes persones que en cert moment tenien prou responsabilitat dins de l'empresa. I a mi se me va ocurrir pensar, claro, sempre a toro passar és molt fàcil veure els interiors o les solucions, però l'acertat hauria sigut tindre-ho en el moment adequat. Jo considerava, i és més, això després, en Juan Franco Suárez van tindre, estava ell, el director financier Artola, i jo, o Bertola, no me'n recordo si era Artola o Bertola, era madrileño, era un economista. Me va dir, Vicente, ¿tú qué harías? I li vaig explicar tal conforme havien tingut. En aquella època n'hi havia gent que no n'hi havia producció suficient, o millor dit, pedidos suficients per a poder tindre a tots actius. I estaven en un saló. I jo li vaig dir que jo pense que el que se devia de fer és, cada procés de fabricació, fer una empresa autònoma i que ahir s'han de fabricar X parells d'uns tipus determinats. Buscar la gent adequada des de l'administració, passant per comercial i per producció, perquè els costos foren reals i els altres que continuen ahí, i quan tota la fàbrica.
estiga organitzat, n'hi haurà motius perquè això canvi. Quines empreses podien haver? Doncs mira, tots els processos de fabricació, que en calçats me pareix que en aquella època eren 7, 2, 2, 2 i 1, 7. Doncs serien 7 empreses. El taller podia treballar per la fàbrica, fer una altra empresa, podia vendre-li els seus servicis a les altres empreses i a les empreses ajenes a lo que era el grup Segarra, que podria ser qualsevol altre fabricant, qualsevol persona que necessitarà aquests servicis, com per exemple la impremta que n'hi havia. La impremta podria fer el que necessitaven les diferents empreses més els que estaven al carrer. L'ordenador també podia treballar per l'empresa i per les demés. I jo penso que això, i penso que fins inclús s'haguera fet al final més gran la quantitat de treballadors que treballarien en les diferents empreses que eren així d'ahir, perquè l'administració igual. Després com se diu, la secció de transports, que podrien enviar Segarra o les empresetes a través de transportes els que fora i els altres clients que podria buscar-se en altres puestos. Això hauria sigut una solució i pensé que per allà. En la conversació Isa, Juan Franco Sores me dice, eso es muy complejo. Dice, no sé si podría, y Bertola o Artola va a decir, Vicente está acertado. Pienso que eso sería la solución, pero también era una obra de chinos, no? Per exemple, quan parlàvem de l'obra social, que ara la tornarem a emprendre, una de les coses a comentar és lo de l'escola d'aprendices, que fins i tot se podia cursar maestria industrial. Correcte. Què recordes de...? Pues bueno, jo recorde que ahir els treballadors eren jovenets. Entràvem a la fàbrica antes de que entraren els treballadors, no sé si a mitja hora antes o una hora antes. I estàvem, si entraven a treballar a les 7:30, però nosaltres a les 7 o a les 6:30 ja estàvem, fins a les 9 més o menys. Entonces a les 9 se n'anem al lloc de treball. I després per la vesprà, me pareix que era a les 5, tornàvem a l'escola d'aprendissos, estudiàvem, i després a les 8 de l'esprà, a les 7:30, després que s'anava la gent, nosaltres continuàvem i se n'anàvem a casa fins al dia següent. I ahir s'han format persones, vosaltres se'n recordareu, Estilsaf. Estilsaf la va muntar Silvestre Borràs. Silvestre Borràs va cursar ahir maestria industrial i li va donar els coneixements necessaris per després fer una gran empresa que està treballant en tot el món. A banda de maestria industrial, pues, també se donava formació normal a tots els xics que entraven ja en 14 anys. Bueno, l'objectiu era veure si se podia plegar allí, però clar, tot això no tenim. A més, estàvem en una època que ja ens agradava eixir en la quadrilleta que teníem d'amics i d'amigues i potser li costava, n'hi havia gent que tenia més facilitat, altres que tenien més ganes i no tenien facilitat, en fi, i això és el que passa també generalment, sempre. N'hi havia també, hem parlat amb algunes persones que mos feia referència al caràcter obert de la família Segarra en general, no sols en els treballadors, que és el tema que estem parlant ara, sinó inclusive en gent de la vall en si, en balleros, en gent del poble. Per exemple, a l'hora de fer la mili, que la tenien que fer, quan se casaven, quan naixia algun xiquet, i aquest tipus d'ajudes, inclusive en temes d'enfermetat, i no sols en la clínica, que encara no l'hem nomenat, sinó necessitar algun especialista o alguna cosa, i tingueren que anar a Castelló, a València o a on fora. Generalment, la humanitat estem fets d'una manera que, vulguem o no vulguem, actuem pràcticament més o menys tot igual. Hi ha gent que a vegades, podent o no podent, necessita alguna cosa que no pot alcançar. I el mero fet de que aquestes persones tingueren aquestes relacions a nivell local, provincial, nacional, doncs quan un tenia
alguna necessitat, com per exemple, n'hi ha persones que no tenen res que veure ni en este poble, que han estudiat, i quan venien un examen de final de carrera o de final de curs o el que sigui, ja, escolta, tu coneixes a don fulano, escolta, vegi si me tires una maneta. Pues així, el que volia, o sigui, que s'anava a la mili, pues molts d'ells aplegaven i ves pares o el que fora, parlaven en don Amado, que tenia, o en el Silvestre, o el que fora, mire, que el xic se'n va a la mili, ja, pues a veure si ho podem arreglar. I moltíssima gent de la meva generació i d'altres, pues, se'n van anar a l'aviació, se n'anaven a Xirivella, al quartet. Nosaltres se n'anaven al port, que també n'hi ha, a la base d'Hidro, que diuen, i era per la influència i la relació que tenien. És a dir, ells sempre han estat oberts en aquestes coses i en altres també. En la clínica, per exemple. I, a més, no eren precisament la gent que treballàvem allí, la gent del poble. Allò, ho penses ara i dius, bueno, pues tenia molt de valor. Sí, La cosa és que no li donàvem, entonces. Quasi que era una obligació que es fossin això. Esa proximitat, diguem, no? Perquè jo crec que és proximitat. Realment ho penses ara i avui en dia és molt difícil. Jo no sé si queda algun puesto on hi hagi una relació fora del treball que mantingui... El món s'ha deshumanitzat molt. Molt. En aquella època, tots els treballadors de Segarra estem assegurats, tots. Després ja van començar a muntar-se els aparats que treballaven i els seus aparats no sé com estarien, però m'imagino que tots no estarien assegurats. Com altres empreses en aquella època, sobretot els exportadors de taronja, doncs tenien l'assegurança, la tenien conforme la tenien. I avui en dia no cal parlar. En qualsevol sector n'hi ha problemes d'aquest tipus. És a dir, l'economia submergida que estem parlant. Tu creus que el Segarra, com algú ha acusat, tenien un excessiu poder en el poble? Jo pense que, si se vol dir que han abusat del poder que tenien, el que sí que està clar és que, al igual que la influència que aquestes persones tenien per haver aplegat als nivells que ells se van aplegar, avui en dia també existeix això. I quizá a lo millor més que entonces. És a dir, avui en dia a lo millor ho té una rellevància en la seva vida social o empresarial i va a algun puesto a sol·licitar algo que si no tinguera res no li concederien. Pues ixa és, si volen dir manipulació, que no era manipulació, ixa és la conseqüència d'eixa importància que li se donava a les persones estes, pues, que tenien, si volen dir poder, perquè havien fet molt a nivell social en el poble i després en les relacions que tenien en tots els puestos. No resulta a vegades un poc, no sé, paradòxic parlar d'una gent que quan va arribar al final de l'empresa, per dir-lo d'alguna manera, se van quedar sense res, tenint en compte que s'havien pogut quedar en molt més quan avui en dia estem farts de veure casos com els ERES en Andalusia, els diners que se n'han anat a Suïssa, tots els trepitjos que veiem a diari de gent que no han tingut ni d'empresa, que simplement perquè han tingut algun càrrec polític o algo. No resulta un poc trist comparar una cosa amb l'altra i veure la funció que han pogut fer uns, la funció que han fet altres? Quan penses tot això, què passa per la teva ment? Pues el que passa per la meva ment és molt simple i possiblement vos puc fer una pregunta. L'empresa Segarra va plegar o no va plegar i se va acabar la família Segarra en l'empresa. Econòmicament, com se va quedar la família Segarra? Apurar. I posteriorment a la marxa d'ells, els que se van quedar després en l'empresa, o els que dominaven, o els que manipulaven l'empresa, algú d'ells s'ha fet ric.
Jo deixo la pregunta ahí, cada un que regira una miqueta la història. Contesta-me una altra, pues. Si quant a la incautació, al final l'Estat no haurà decidit fer-se càrrec de tot això i aquesta carretera de Xilxes, Avinguda Europa, com se diu ara, a dreta i a esquerra, haver tornat a fer un solar, com haurà canviat la història? Pues la història haguera sigut fatal, perquè la gent, si l'Estat, el patrimoni, o sigui, el patrimoni, o sigui, no hagueren el govern d'aquella època no haguera decidit comprar l'empresa per al preu simbòlic d'una peseta per acció i hagueren dit no ho venem, s'hagueren anat tot al traste i tots els treballadors haguérem anat a fer punyetes. Contamos algo d'eixa venta, perquè tot no és tan simple, no?, com pareix. Segons tinc entès, en l'últim trimestre, més o menys, de 1976, quan se va presentar la suspensió de pagos, el ministre Fernández Ordóñez, a través d'un estudi financer que van fer de l'empresa, estan disposats a donar-li una quantitat de diners que no sé si serien 1.500 milions de pessetes i l'Estat se quedava en l'empresa. I estava això prou adelantat, segons tinc entès. Però, antes d'acabar-se l'any, Otero Novas era el vicepresident del govern. Va dir que de lo que s'havia parlat que no s'anava a fer res i que si l'Estat s'anava a quedar en l'empresa, la compraria per al preu simbòlic d'una peseta per acció. I se va fer així. N'hi havia que estaven conformes i n'hi havia que no estaven conformes entre la família. Però Silvestre Segarra García va dir que primerament, o sigui, que antes que la família estaven tots els treballadors. I com això era la solució, els treballadors no se tenien que quedar sense feina durant els anys que foren. I va continuar. Si la decisió haguera sigut una altra? Si la decisió haguera sigut la de deixar-ho perdre tot, doncs jo pense que els pobles treballadors que treballaven ahí s'ho hagueren passat molt mal. Què penses que s'haurà fet avui en dia? Què pense que s'haurà... Home, el temps ho madura tot. Ja no me referís ni en aquesta empresa ni en aquesta família, sinó avui en dia, en el que estem acostumats a llegir en els diaris i veure en la televisió, que una empresa va mal, avui en dia s'haurà pensat més en el treballador que en el seu voltant i si ho vols bé i si no també? Doncs no ho sé, ho és difícil que s'haguera remuntat això. Perquè s'haguera desaparegut total, no hagueren vingut les ajudes que van vindre. Anem a recrear molt, Vicent, si te pareix una miqueta en el tema de la suspensió de pagaments i tal. Sobre el 15 de setembre del 76 és quan se declara. Mesos antes o anys antes se veia ja en l'ambient que arribaria a aquest punt i si se veia, en què se veia o per què? Se veia vindre perquè la competitivitat dels nostres productes estaven perdent molt i cada vegada se venia molt menys. I, naturalment, si no se venia no se podia produir res. I, a més, produir contra estoc, es vendràs o no es vendràs? Despidos no n'hi havia. Despidos de personal no n'hi havia. Despidos de personal, en aquesta època no. Anteriorment van haver uns despidos, però no tenien res que veure en això últim. És més,
hi ha que tindre en compte també de que en aquella època, no sé si ho han comentat antes, la competència no la teníem així dins ja, la teníem en l'exterior, perquè se feien les sabates, se produïen amb preus que no se podia plegar així en Espanya. No per nosaltres, sinó per ningú dels fabricants que n'hi havia. A lo millor la solució avui en dia és simplement llevar tota la gent que no feia falta, això, vamos, ni se contemplava per aquell entonces. Ni hablar. Ni hablar. Van haver uns despidos, quan se va fer la suspensió de pagos després, al cap d'un any o 2 anys, que van agarrar gent i la van indemnitzar i se'n va anar. Però això va ser posterior. Entonces, Els cigarres no tenien res que veure. ¿es obra social o no es obra social? Hombre, si després que miren una fotografia on estava la fàbrica i estava el poblet i després totes les més coses que n'hi havia. Que la evidència no se pot negar, per molt que s'empenyen. I molts s'empenyen perquè a lo millor el seu sustento de vida està en voler negar la evidència. Antes m'has anomenat 2 noms, te pregunto ara per veure si podem parlar d'això una miqueta. Arrajes i Besquín, la fàbrica d'Almenara, no sé si podem enllaçar-ho tot o tu fiques una miqueta d'ordre cronològic, això. Crec que en el 74 la part dels Ernestos se'n va anar de la fàbrica i la part que se va quedar així, me pareix que es van donar, segons se comentava, de l'ordre d'uns 120 milions de pessetes i se'n van anar. I estos van muntar la fàbrica d'Almenara i la fàbrica de Curtits. Posteriorment, i quan va vindre la suspensió de pagos se va fer, o la va fer Silvestre Segarra e Hijos. Des de feia molts anys n'hi havia una altra empresa en paral·lelo que era la que tenia la red de tendes, que era Arrajes S.A., que esta no va fer suspensió de pagos. I esta a la vega era llicenciatària del Haspapis per a produir i comercialitzar el producte este. Quan va passar tot això se'n van anar o els van tirar, conforme ho van dir. Puesto que ells ja no tenien res que veure ahí, al final se van deixar. Els van tirar fora, no? I se va crear una empresa per a comercialitzar el Haspapis. És a dir, el contracte que tenia la Wolverine, que era la propietària del producte o de la marca, quan se va acabar el contracte que tenia en Arrajes, se va crear una altra que se deia Iberskin. I esta tenien el 51% del capital els Silvestres i els Amados. I no estava ninguna altra part de la família Segarra. I esta fabricava les sabates. Al principi se fabricaven en Mallorca, que n'hi havia 2 fàbriques, i després en Elda, en Elche, en Sacs, en Villena i en Saragossa. Total 9 fàbriques que fabricaven productes per Iberskin, Haspapis, naturalment. Una altra de les coses que en relació a la fàbrica o al final de la fàbrica s'ha comentat, que la gent ha pogut sentir, una afirmació rotunda, per exemple, de dir no, és que ja en democràcia ja els sindicats ja ho van fer pols, ahir ja no se podia continuar i ja no era el mateix. Què n'hi ha
de tot això? O què penses? No que n'hi ha, què penses? Hombre, yo lo que pensé es lo siguiente. Yo pensé que antes que viure en un sistema polític determinat, el que importa són les persones. Jo penso que els polítics fan molt bé de ser polítics, però considero que antes de ser polítics tenen que ser persones i tratar-nos entre nosaltres com a persones. Algo que se n'ha anat. I la prova de lo que estàs dient, d'un antes i un després. El Segarra, més o menys sobre els anys 72 o per ahí, un 73, ells a la vista de que consideràvem, pense jo, això ho pense jo, Sí, sí. que la fàbrica tenia que anar renovant-se, van contratar a una empresa francesa, crec que és francesa, o era francesa, per a anar millorant, diguem, els processos, els topes salarials, és a dir, renovant el que és l'organització en si. I estos se dia vedó la empresa esta i van vindre una quantitat d'ingenieros així, dirigits en cert moment per el que fora després president de la Renfe, Ramon Buixador. I així el que va passar és que van veure que alguns topes salarials, o que els topes salarials, igual que la mà d'obra indirecta, pues era excessiva i els topes salarials se podien millorar, el qual significa que si en vez de fer 40 aparells en una operació determinada dins del procés, pues se podien fer potser 45 o 50. I els sindicats van ser molt negatius en aquest sentit, fins a tal punt que recorde que Ramon Buixador va convocar, crec que la junta d'empresa, per a que s'incrementara un 10% la producció. I ell se va negar totalment. Posteriorment, després de la incautació, van demanar que s'incrementaren, no sé quin percentatge, se va parlar de que si fora un 50% i tal. I no sé què va passar ahir, però la gent estava molt disgustada. Quan has dit que la evidència o la realitat no se pot negar, què creus que se guanya o guanyen els que s'empenyen en dir una i altra volta que allò no va ser el que, per exemple, persones com tu mos estàs contant ara, que allò no va ser tan bonico, que allò només va ser possible perquè tenien o el poder o el beneplàcit del sistema que n'hi havia en Espanya entonces, etcètera, etcètera. Què creus tu que se guanya negant la evidència, inclusive anys després, on més Déu diria pues ojalà jo tinguera aquest caràcter, entre cometes, paternalista avui en dia, o poguera estar assegurat, o poguera tindre el jornal, o poguera punts suspensius. Mira, les persones pensen que tots tenim una cara diferent als demés, cada un. Però els sentiments, en general, n'hi haurà que tindrà més o menys picardies i tal, però els sentiments pensen que tots tenim els mateixos. El nostre interior, per llei natural, pensa que quan fem una cosa i mos alaben, estem més predisposts a fer més. I quan és el contrari, l'únic que fem és tancar-nos i entonces és quan mos ve la negativitat
el no per el no. Suposo que te conteste la pregunta, no? Sempre és haver pogut estar en una altra localitat i la història de la Vaina hauria que reescriure-la per complet. Què porta a no tindre, a voler negar qualsevol record bonic, o què porta a no ser agraït? És difícil comprendre-ho, no? Jo pense que quizá lo millor sóc un poc positiu, pense. Jo sempre pense en el got mig ple, perquè si el got el veus mig buit, la felicitat s'esfuma. I crec que no tenen raó els que pensen que allò no va ser positiu per avall, pense que estan equivocats. Però Perquè, en definitiva, me pots contestar què és el que guanyen negant tot el que se va fer, negant l'evidència. jo ho enllaçaria en una altra pregunta. No me contestaràs. La pregunta és si tan mal diuen que van estar o que no era tot idíl·lic, per què se van quedar no només ells, sinó que van dur a tots els que varen poder i no se n'han anat mai. És molt difícil a la gent, i més en un grup tan gran, agarrar i convencer-la de lo que no volen que els convencen. I això és el que va passar així. 4 van dominar al 80%, al 60%, a la majoria. Què records te porta la sirena, el pito, com així se dia, i tota la gent pujant per Jaume I amunt, per lo que ara és l'avinguda Agricultor, que entonces no estava ni feta, que n'hi havia que passar a peu el barranc, el riu. I s'estampa que hem vist en fotos moltes voltes i que tu has viscut en aquell moment, en present, què t'evoca? Pues mira, primeramente tinc que dir lo siguiente, que quan sentíem el pito generalment anàvem a corregudes perquè sempre agotàvem el temps. I després que ese paseo que fem 4 vegades al dia servia per anar en les persones, amics, no amics, familiars, no familiars, companyeros de treball, que ese quilòmetre i pico que potser tenies des de casa a la fàbrica, pues anaves comentant del futbol, anaves comentant en alguna època d'aquelles del Cordobès, del Viti, perquè n'hi havia partidaris, o sigui, sempre n'hi havia comentats. De lo que menys se comentava era d'algun problema o d'alguna cosa de la fàbrica. Ara, quan hi havia, per exemple, algun refresquet que mos donava, entonces anàvem tots molt contents al món. Ja. I a més era bonic allò. Ho penses, dius aquí. Antes han parlat... És que eren moltes persones, Amplíem tot el que era des de la fàbrica amunt per l'avenida Jaume I, Sí. tot ple de gent. Vas fer referència antes a que no només era tot fer sabates, vamos. Has dit alguna cosa així com que així no han fet boines o no sé què, pues perquè no... No, sí, t'explicaré. Jo vaig entrar a la fàbrica el dia 4 de novembre de 1954. Tenia 14 anys recient fets. I quan vaig anar a demanar treball me van dir «On vols treballar?» Jo dic, a mi m'agrada ficar el destornillador en qualsevol puesto. I dic, pues te ficarem al taller. I el taller tenia una secció que era de perfileria. I en eixa secció, en eixe taller, ahí se fabricaven les ferraures que portaven algunes botes militars en el tacó. Després fem les hebilles. I jo no ho vaig conèixer, però tinc entès que en algun moment se feien fins inclús semeses, que se diuen claus, semeses.
claus per les sabates, que se n'utilitzaven a tonellais. Anècdotes n'hi ha de moltes i de gracioses. El que passa és que aplegues un moment i que ne vols dir tantes que no te ve ninguna a la memòria. Per això te dic, Això és igual que quan te conten un xiste. Sí. I dius, ja, ara després te contaré, però quin xiste volia contar-li? I se te'n va, no? Muy bien. Però n'hi ha bones. Silvestret, per lo que us contava, era un home que a les 6 del matí, màxim les 7, a les 6 del matí estava en fàbrica. I suposa no, i els germans, els tios i els cosins, pues, també pràcticament sempre estaven allí al peu del canyó, no? I després eren els últims, sobretot Silvestret era l'últim que se n'anava. I recordo una vegada que vaig tindre que anar a Madrid per solucionar uns problemes que n'hi havia, uns models que li fabricàvem a Sears, Roebuck and Company. És la famosa empresa que té en Chicago la torre eixa, que quan les torres de Nova York va eixir les torres més altes que n'hi havia als Estats Units i ells tenien la més alta en algun moment. I així en Espanya la delegació la tenien en la castellana. Així venia el responsable de compres de Sears, Espanya, que li diuen Henry von Blackenburg, i este era alemà, era una persona molt maja. Home, us vaig contar una d'ell. Alguna vegada anàvem a dinar, quan venia així, al Ticasa, que entonces estava molt de moda, i quan tornàvem després de dinar a fàbrica, l'home me feia, Vicente, ahora ahí en el cementerio de Nules para. I li agradava entrar al cementeri, veureu? I després se n'anava. En fi, cada un són d'una manera en la vida, però era molt majo, molt majo. I me va tocar anar allí perquè n'hi havia que rectificar unes mostres. I havia enviat unes mostres als Estats Units, però encara no havien eixit de València. Entonces jo me tenia que anar i portar-les. I Patricio García se'n va vindre amb mi, que jo tenia que agarrar l'avió per treure les mostres, però no podíem treure-les en aquest moment, i ell se va quedar, va parlar amb el jefe d'Iberia de l'aeroport, Emilio Mora, i al final les va treure i me les va enviar, i al dia següent jo ja les tenia, antes d'anar allà. Vaig estar allà, se va solucionar el problema, i per la nit Silvestret estava en Madrid i me va dir que a quina hora tenia el vol, per si a cas coincidíem en el mateix vol, i vam coincidir. Diu, pues a tal hora passa per la tenda de Callao, i em vaig anar a fer temps a la tenda de Montera, i a tal hora jo vaig passar per allí en un taxi, i se'n vam anar. Vam agarrar el vol, i quan vam aplegar a València, ens esperava a Castelló en el cotxe, estava la senyora Manolita i una de les xiques que tenien allí, en casa. I vam pujar i se'n van vindre. I quan apleguem a Xilxes, allí en el cruce, jo dic, me deixa així agarrar les mostres i demà a dia les portaré. I va i me diu, no senyor, les mostres les deixes. Tu te'n vas a casa i demà matí vine a l'hora que vulguis. I va i la senyora Manolita, allí me va dir, diu, i les mostres les deixaré en fàbrica. I la senyora Manolita li va dir, diu, Silvestre, no me'n recordo com li dia, diu, res de la fàbrica, perquè si tu vas a fàbrica les deixaràs en la porteria, les mostres, després te'n pujaràs, i nosaltres ja està bé, tu te'n vas a la meva contrincant, a la fàbrica li dia la seva contrincant. En fi, però pense que tots li dedicaven tot el temps que tenien i més. El que passa és que, com jo he tingut a Silvestret de jefe tants anys, doncs, aquestes coses de Silvestret les sé més que els demés, però Silvestret era una persona extraordinària, extraordinària. Era gent que se preocupava inclusive de qualsevol tipus
problema que pudiera tindre algun treballador de salut o algun fill, algun familiar o algo, si ells podien o s'enteraven, inclusive fent per saber, no? Mos han contat que solien estar Ells prou a tenien prop. una costum que a mi me s'ha pegat prou, i tots, tots, perquè jo ha tingut prou relació en tots per la responsabilitat que has tingut en alguns temps determinats. Ells sempre quan te veien te saludaven, te preguntaven, i després la pregunta final sempre, com tens a la família? Com tens els xiquets? Com tens... Això era algo innato, que a més considero que és bonico. Quan anàvem a les tendes, quan tornàvem, pues tenies l'obligació de d'anar a saludar-los, dir que ja ha vingut, i naturalment pues, allí despatxaves en ells, tant en Silvestret com en Ernesto, perquè en les tendes igual venien les sabates d'un sector de calçat com de l'altre, i claro, ells necessitaven saber pues, com t'havia anat, quins motors se venien més, quines altres no se venien més, i claro, aquestes conversacions venien al cas respecte del que estava comentant vos d'interessar-se per la... Ara descanses i tot això. En fi, considero que era lo normal i lo humà. A més, perdona, tampoc ho fem d'una manera artificial. Era molt... Ojo, quan tenien que pegar-te una apretó te la pegaven, I després tu, en aquest moment, potser te tocaven el punt dèbil, però reaccionaves i bé. D'altres sectors, com parlàvem de l'agricultura i tal, no han parlat del depòsit de la llosa. Bueno, el depòsit de la llosa és una altra cosa. El depòsit de la llosa és el que subministrava aigua a la fàbrica i a les casetes del... Bueno, crec que a les casetes del poble també. Crec que també. Allò era també pues, era necessari perquè el subministre d'aigua que necessitava la divisió de calçat, de curtits, era molt alt. I ahí tenien que tindre una font de subministre pròpia. I allí, afortunadament, van punxar que n'hi havia 2 pous i donaven moltíssima aigua. Bueno, la zona és molt bona, allí està la font del Carcau i tot això. A l'expressió, aquesta de prèmit, a l'expressió, a mi no m'han donat res, el que tinc és tot fruit del meu treball, no tinc res que agrair. Tu què dius? Hombre, donar no li han donat no li han donat més que confiança i que si la persona se ho ha guanyat, però naturalment no cap duda de que li han donat. També està clar una cosa, jo per almenys ho penso així, els empresaris, els grans pensadors i els grans triomfadors no han sigut persones volgudes per tot el món en el camp que siga per ells mateixes. Les persones apleguem els puestos perquè necessitem a col·laboradors i tots són col·laboradors uns d'uns altres, un moment. És possible, seria possible una empresa comissa en totes les vivències que estem contant ara? I 2, t'agradaria que ara estiguera? És possible i existeixen. I m'agradaria que existira. No sé si pensaràs igual, però... Per això t'ho he preguntat. Mira, el Grupo Freixenet, bueno, el Grupo Castellblanc, és una empresa més o menys d'aquestes característiques. I té molts anys. I és familiar. I continuen. I la gent que treballa allí, conec a molts, que estan contents, estan a gust. Ja no te preguntes si estàs d'acord, perquè imagina que no, en tot el moviment que puga suposar borrar restos d'estos
del passat o la relacionat en Segarra. Però si te pregunte què recuperaries tu, quines coses no sols no deixaries perdre, sinó que les donaries a conèixer, i què creus que no s'ha contat mai sobre aquest tema i que se tindria que saber? Jo penso que se devia saber tot, perquè moltíssima gent que ha treballat ahí i altra que no ha treballat ahí, que potser no està d'acord en tot el que diem, pense que molts actuen d'aquesta manera perquè no coneixen, i que molts d'ells que van estar i que d'alguna manera no estaven d'acord en tota aquesta filosofia empresarial, alguns d'ells, jo per la responsabilitat que ha tingut en alguns llocs de treball, moltes vegades me topet en alguns. I dic, i ara què? I dic, ojalà tornara. Ojalà tornara, Vicente. I a més ho diuen, no ho diuen en el cap, no ho diuen falsament, ho diuen en el cor. Quines són les coses que més t'han dolgut escoltar sobre aquest tema? Doncs mira, d'alguna manera, totes les coses, moltes de les coses que s'han escrit i que has llegit, que t'han apretat a les teves mans, pense que estan manipulades. I després, el que més me dol és que les persones que més beneficiades han eixit, ixes estan vivint encara d'aquest recuerdo que volen fer-nos creure que és tot inútil, perquè una altra vegada l'evidència no se pot negar. Clients que venien així estaven com a sa casa, venien així els de Sears, i així venia des del president de Sears. Després venia un tal Smalfett, el Henry von Blankenburg. Escolta, han donat, o mos han donat moltes possibilitats de conèixer a moltíssima gent, a ampliar la teua cultura, aunque potser molts consideren que això no és cultura, però està ahí. De tota la gent que has tingut la sort de conèixer, especialment de qui te recordes, siguen relacionats en el món empresarial o no? Hombre, jo no cap duda que els que has tingut més directament sobre tu, i això pues, te recordes més. I principalment en les coses bones que mos han passat. Les diferències que hem tingut, que és normal en la vida, si uno no té a vegades... És dir, si tot fora bonic, la vida seria molt monòtona. I a vegades tens que tindre diferències de criteri per plegar a saber on està la raó, a saber que t'equivoques, a poder ser millor. I després, pues, escolta, en els companys de treball que has tingut, pues, has disfrutat. A vegades també hem tingut, perquè el tindre responsabilitat o manar a la gent, a vegades també te fica en una situació, però jo després, sempre quan no ha tingut raó, ha procurat, i jo no soc ningú sant, no sé com n'hi ha persones que són sants, però jo no ho soc. Pues, escolta, quan ha vist que estava equivocat, pues, ben anat a demanar perdó si fa falta, per què no? Creus que este tema de la fàbrica, perquè encara queda molta gent pues, que viu, o que està en actiu o no, però que viu, vamos, que és un poc complicat i que mateix a l'hora de contar coses ne silencia algunes per no voler ni enemistar-se més ni complicar-se més, i que un mateix se calla i que d'alguna manera voldria dir però creu que encara no és el moment.
Així n'hi ha dos tipus de manifestacions. Les manifestacions que, per un casual en la vida, t'encontres en persones que és la conversació i que sorgeixen pues, els criteris que té cada un. Això generalment pues, són casuals, no? I que és bonic recordar-ho. Però recordar-ho per rencor infundat, considero jo. N'hi haurà, potser tindrà raó, és possible. Però pense que la vida és més bonica. En la vida tenim que veure les coses bones i les coses ruïns enterrar-les. Vaig a ser més clar, Vicent. La pregunta, Sí, la pregunta meva seria, ¿y qué traem de recordar lo ruïn? No en este cas respecte d'una empresa, sinó de lo que te puga passar en el teu amic, en la teva família. Sí, però ja no anava per ahí, en este cas era justet al revés. O sea, m'imagino que moltes de les persones que entrevistarem d'alguna manera se ficaran ells mateixos en l'autosilenci de dir pues si precisament d'eixe que fa aquestes declaracions jo l'he conegut i se pegava unes becaes de por o estava sense faena a 2x3 i ha viscut com un rei i ara com és capaç de dir això, però que potser tu no diràs per no voler traure més. Home, n'hi ha coses que potser penses que no les deus de dir perquè compromets a algunes persones o te compromets tu i ahí tu té que ser un poc prudent. Però d'aixes coses que són tan evidents i que comentar-les no porten ningú riesgo, pues l'únic que hi ha que fer és comentar-les. I si n'hi ha algú que considera que en aquests comentaris que hem estat fent no estic ofenent ningú, és la realitat, considere. Pues Vicent, moltes gràcies per haver-nos permès conèixer aquestes vivències. Gràcies a vosaltres i ha estat molt, molt a gust. No mai m'han fet ninguna entrevista. Pues que no siga l'última. I si voleu que ho sigui franc, sincer, jo pensava, dic, conyes, tu allí me ficaré encorsetat. No. I estic com si estigués vosaltres a ma casa. Se trata d'això. Pues a veure si n'hi ha una altra. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.